president de la Fundació Caixa Vinaròs, aquí demanem aquí l'assistència a l'escenari, rebrà el premi consistent en 1.000 euros i l'escultura peça única de Lucas Olmi, Jang Sung Wong, director de The Trip, a qui agraïm infinitament l'esforç que ha fet per poder estar avui amb nosaltres, i a Yuri Baer, una de les actrius també del curt, i demanem la seva presència aquí a l'escenari. Bueno, molt bona nit. Estem al moment de cloenda del 18è Festival de Curtmetratges, Festival de Curtmetratges Agustí Comas. Estem davant del mar, el front litoral de la ciutat de Vinaròs. I podem definir la ciutat de Vinaròs, com una, ja que tenim el mar al costat, com una població marinera i pescadora. Buscant el paral·lelisme en la curtmetratge que aquí acabem de projectar i veure, nosaltres tenim uns matisos bastant diferents perquè la mar comporta tradició i respecte per la història. Este respecte també abarca uns cuidados i un respecte cap a les persones majors, cosa que aquí pues, ens ha sortit a la pel·lícula, al curt. Nosaltres, dins de la nostra educació, dins del nostre àmbit, tenim sobretot respecte cap a les persones majors perquè, bueno, fiquem tots els mitjos adequats perquè tinguin una bellesa digna i estiguin cuidats. Dit lo present, també felicitar el jurat perquè ha sigut valent en passar la tria, perquè no han valorat qüestions tan diferents d'educació. Sobte, veure pues, estos canvis de cultures de molts diferents on ho tracten en tota naturalitat. Nosaltres en el nostre món això ens sobta bastant i és bastant difícil d'entendre. Dir també que per paral·lelisme podríem dir que a Vinaròs va néixer fa molts anys, en 1964 va néixer una persona que va plantar la primera llavor, no podem dir si va ser la primera llavor, però sí d'aquelles llavors que van plantar, podem arribar avui dia a tindre aquest cicle de curtmetratges i algunes històries que estan passant. He recordat la figura del senyor Germán Lorente, persona que l'any 1964 ja va produir la primera pel·lícula sent director de cine. Per tant, per paral·lelisme a totes aquestes qüestions, recordar que Vinaròs és una ciutat pues, oberta, és dinàmica i que el que aquí hem vist a la pel·lícula aquí no es produeix en la realitat. Jo senzillament, com a cloenda, afegim les paraules del president del jurat, el senyor Daniel Gascó, en el qual només me queda pues, agrair a Jean, al director de la pel·lícula, pues, la felicitar-lo perquè el jurat hagi guanyat. Per tant, Jean, I'm very practice Spanish, but I needed this. Sorry. Hola, soy el director de cine Jean. Muchas gracias por invitarme. Gracias por ver mi película. Mi película trata sobre la familia, la comunicación y el lenguaje. Quería expresar el corazón de la gente a través de mis películas. Gracias de nuevo. No olvidar de este festival. Thank you so much. I ara toca saber quin ha estat el curt guanyador del Premi del Públic. El més votat per part de les més de 1.275 persones, de les 1.275 persones que han passat els dies 16, 17 i 18 pel JJ Cinema de Vinaròs. Es tracta d'una comèdia de 8 minuts dirigida per Iñaki Ricarte i Aitor de Quintana. En primer lloc us parlarem una mica dels directors.
Iñaki Ricarte és llicenciat d'art en art dramàtic. Com a actor ha treballat a més de 10 produccions del Centre Dramàtic Nacional i de la Companyia Nacional de Teatre Clàssic. A Euskadi ha participat en espectacles d'altres companyies. Entre els seus premis i nominacions destaquen, entre d'altres, l'espectacle Revelació d'Euskadi en els Premis Max 2008 per Gris Mate, millor dramaturge i premi del públic al Festival de Birmingham l'any 2012 per André Iderín, premi Max al millor espectacle teatral en 2018 per Solitudes o finalista als Premis Max al millor actor protagonista de Soca, per Soca. Per la seva part, Aitor de Quintana és titulat tècnic superior en realització d'audiovisuals i espectacles a l'Institut Mendizábal de Vitoria, on realitza dos curtmetratges, Aperitiu nocturn i Síndrome d'abstinència, tots dos amb una menció honorífica al Festival de Vídeo de Sant Joan d'Alacant. En els anys posteriors treballa com a càmera, realitzador, editor, maquinista i sobretot elèctric. El 2007 estudia guió, aconseguint una subvenció per al guió de llargmetratge La Pietat de Déu. El 2013 cursa els seus estudis teatrals, en acabar l'escola continua els seus estudis amb diversos monogràfics i en aquest temps s'involucra en diversos projectes teatrals, destacant el treball que realitza en diversos muntatges de la companyia basca Teatro Paraíso. Tots dos, Iñaki i Aitor, s'uneixen en una òpera prima per explicar-nos la història de José, un digne pizzer que realitza el seu treball amb total professionalitat, però que una nit va topar amb Edu. Aquest li farà una petició aparentment innocent, però a poc descobrirem les seves veritables intencions. Imaginem que ja heu descobert el premi del públic que ha estat per a Pizza, protagonitzada per José Dau i Edu Cárcamo, que curiosament es diuen com els seus personatges i que fan una magnífica interpretació. Sense grans escenaris ni efectes especials, només al reclau d'una escala, amb un diàleg divertit però carregat de missatges, Pizza ens fa reflexionar sobre molts elements de quotidianitat que ens afecten però que de vegades no volem veure. Al final haurem de decidir qui té la raó, Edu o José. Veiem el curt.